Coincidint amb el centenari de la creació de la marca Derbi, el Museu de la Moto de Bassella ha presentat l'exposició temporal Més Derbi, dels carrers als circuits. La mostra recull una cinquantena de models on s'agrupen des dels populars ciclomotors que la gent utilitzava al dia a dia fins a les motocicletes de competició que van aconseguir diferents títols mundials. És una marca que va ser molt popular. A cada casa hi havia una Derbi, de totes les edats, perquè és una marca que va començar 100 anys ara fent bicicletes. No? Llavors, al ser tan popular, vam dir, fem una mostra de Derbi que tothom se senti identificat amb la moto d'ell, o la del veí, o la de l'avi, o la del fill. La marca té l'origen en les bicicletes Rabassa, creades el 1922, i no va ser fins 3 dècades més tard quan la fabricació s'ampliava a les motocicletes. Hem nascut amb les dues rodes i aleshores ja és una cosa que nosaltres, els dinars, els sopars, els caps de setmana, les vacances, tot girava al món del motor. Girava i gira, perquè també seguim encara amb el motor a la sang. Des de l'avi, el nostre pare, tots, i els treballadors i tots, és fantàstic veure que tot això perdura, no? És una il·lusió molt gran per nosaltres. Pràcticament no tinc cap amic, sí, no? O conegut que no digui, ostres, jo tenia una bicicleta Rabassa. L'acte d'inauguració de l'exposició, que ha comptat amb pilots i persones estretament vinculades a Derbi, ha servit per rendir homenatge a Andreu Rabassa, fill del fundador que va morir aquest octubre i que ha deixat un llegat més enllà de les motos. També ens ha marcat dintre la família, no només ha sigut una relació industrial, sinó que també tant l'avi com el meu pare nosaltres hem tingut sempre una molt bona col·laboració amb els treballadors. I això és un dels valors afegits dintre de Derbi, no? Per això hem arribat tan lluny. L'exposició, que està disponible des del 22 d'octubre, ha comptat amb una bona acollida per part dels amants de les motocicletes. És la nostra porta d'entrada al municipi, això està claríssim. També és la porta d'entrada de la part sud de l'Alt Urgell. I per tant nosaltres que el museu estigui viu i que tingui esdeveniments com aquesta exposició, una exposició inèdita, és un orgull. La mostra Més Derbi, dels carrers als circuits, es pot visitar al Museu de la Moto de Bassella fins al 31 de març de 2023.